Jo espero seguir donant alegries tant en l'aspecte futbolístic com en l'altre. Jordi Vinyals, actual entrenador del juvenil A del Barça, va ser entrevistat per Ràdio Televisió de Cardedeu l'any 1986. Acabava de fitxar pel Club Blaugrana després de jugar al Futbol Club Cardedeu. I bé, vaig anar a fer unes proves amb el José Paredes, que també viu aquí al poble encara, està casat aquí, té dos nanos magnífics. Jo crec que el que volien era ell i més, i em van dir, bueno, doncs perquè no vingui sol, que vingui el Jordi també. I bueno, però al final hi va estar dos anys, jo vaig poder-me quedar una mica més, vaig tenir més sort, però bueno, sempre ho recordaré. Van sortir els dos d'aquí i bueno, doncs sempre estem agraïts al poble, no? Un poble al que fa visita pràcticament cada setmana, encara que la seva agenda no li permeti gaudir-ne tant com voldria. Entrenem al dematí, però bueno, una hora abans tots els jugadors tenen que anar a esmorzar, tots anem a esmorzar a la Masia. Bueno, ja amb els meus col·laboradors ja més o menys hem perfilat la setmana, acabem de matitzar el que farem aquell dia per entrenar, preparem també les xerrades, quasi totes són en vídeo, o xerrades col·lectives o individuals amb els jugadors. Comencem l'entrenament, fem un entrenament i després bueno, doncs fem un resum d'aquest entrenament. Moltes vegades també els gravem, i per tant després ens quedem per veure, bueno, per valorar i analitzar el que s'ha fet. I doncs, bueno, després dinar, habitualment també dinem moltes vegades a la Masia. I per la tarda doncs, seguir treballant nosaltres des del despatx, preparant coses per l'any demà o pel cap de setmana. I els nanos doncs, van al col·legi. Vinyals creu que qualsevol esport, també el futbol, és una eina molt eficaç per transmetre determinats valors, com el companyerisme o la cultura de l'esforç. Per això el defensa de les crítiques a les que sovint se'l sotmet. Crec que hi ha molta gent que també parla malament del futbol, no? I això a vegades, almenys a mi, no crec que ens agradi, perquè parles malament d'un esport. Una altra cosa és que parles malament del que porta, la publicitat, els mitjans de comunicació que li donen molta de nom i tots els diners que es mouen al voltant del futbol. Però com a esport és una eina molt important per poder ensenyar als nanos, per poder intentar fer una societat millor. Aquesta temporada el juvenil A s'ha proclamat campió de la Lliga Juvenil de la UEFA en la seva primera edició. Amb la bona trajectòria de l'equip, no sorprèn que el club ja hagi ofert la renovació a Vinyals. Vaig començar com a jugador, vaig començar al poble, però després me'n vaig anar allà, tornar a la casa gran, com diem, com a entrenador, doncs, intentant transmetre alguna cosa de lo molt que em van donar en els nanos joves, que també tenen aquella il·lusió que jo també tenia en aquell moment, doncs és algo meravellós. Vinyals i Barça, una relació sens dubte exitosa de la que l'afició blaugrana podrà gaudir-ne durant les dues properes temporades. Són Rodolf Peris, en Xavier Esquergorta.